Des de fa 25 anys, la tecnologia està present al currículum d'alumnes de secundària, batxillerat i cicles formatius. En aquest temps, ha tingut un paper fonamental l'Associació del Professorat de Tecnologia de la Comunitat Valenciana, que en el seu 20è aniversari ha organitzat una jornada a la Universitat Politècnica de València. Les repercussions de la LOMCE en la formació tecnològica o el currículum que es desitja per a disposar d'una visió global i integradora de l'educació davant dels continus canvis legislatius són alguns dels temes que s'han tractat. En aquests moments treballem per projectes, treballem en l'aula-taller, treballem en grup, treballem de manera transversal. Els alumnes eixen formats per a les carreres i per a les enginyeries i per a l'arquitectura i consideren que és una formació molt vàlida per al futur. Per la seva part, professors de la Universitat de València i la Politècnica de València han parlat de les competències requerides des de la universitat per a les enginyeries i l'arquitectura. La tecnologia ja no és, además de generar unas habilidades de saber hacer, implica el manejo de conocimientos abstractos, de habilidades complejas, incluso trabajo en equipo, de liderazgo, y eso es muy demandado hoy, por lo que la tecnología no hay que verla solo como el trabajo en una determinada disciplina, que eso está muy bien, pero como hemos dicho, la tecnología avanza muy rápido y quedará caduca en un breve corto de tiempo, sino lo importante para la persona es adquirir una serie de habilidades que, bueno, de aprender a hacer. La Asociación del Profesorado de Tecnología se va a constituir en Alacant l'any 1995 como respuesta colectiva para reflexionar y proponer alternativas de mejora en la práctica docente de la educación tecnológica, tanto en l'ESO como el bachillerato. La jornada del seu 20è aniversari s'ha celebrat a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria del Disseny.